En aquesta ocasió, les segones jornades les dediquem a la recerca local i al restabliment de la Barcelona democràtica, una oportunitat per conèixer el protagonisme que van tenir les diferents entitats locals en la recuperació de la memòria històrica. Aquest any l'Arxiu Municipal està organitzant el programa d'activitats del 40 aniversari de les primeres eleccions dels ajuntaments democràtics i, per tant, volem donar la veu i el protagonisme que també van tenir les entitats locals en la recuperació de la memòria i del patrimoni documental. Aquesta jornada sobre la recerca local i el restabliment de la Barcelona democràtica ha tingut una especial menció tot el que és el desplegament institucional de l'Ajuntament de Barcelona, en el qual doncs, hi ha hagut experts sobre la represa de l'Ajuntament amb la seva estructura més democràtica. També especial protagonisme ha tingut una taula rodona sobre les lluites i drets dels diferents col·lectius, associacions de veïns. També, en aquest cas, el programa inclou una aproximació als recursos documentals. Hem volgut saber quins documents són els que es conserven a l'arxiu sobre aquest període perquè tots els aficionats i els estudiosos puguin conèixer. Tenim també una participació molt interessant sobre la festa i la cultura popular, entenent que en la democràcia van jugar un paper essencial totes les entitats dels barris amb el que és la configuració d'una nova Barcelona festiva, alegre, que sortia de la foscor del franquisme, al igual que també especial és aquesta taula rodona que és la defensa i la recuperació del patrimoni en el qual nosaltres, des dels arxius, volem donar un valor essencial a les entitats que ens van ajudar a recuperar la memòria i el patrimoni.